Avui us vull parlar de la bròtola. La bròtola és un peix que és molt recomanable. Per què? Doncs perquè és de carn blanca, o sigui, té menys del 5% de contingut en àcids grassos, per tant té un sabor suau, té una carn tersa, però a més és molt sostenible menjar-la, perquè és un peix que pesquem quan anem a buscar gamba vermella, per tant està molt bé que tot allò que pesquem ho reaprofitem. I a més té un últim motiu, que és potser un dels que us interessarà més, que és més barat. És un peix, la bròtola, que és molt semblant al lluç, a la maire, potser més al lluç que no pas a la maire, té aquest tipus de sabor la carn que és com suavet, però val molt menys que el lluç. Llavors jo crec que és una gran alternativa. La bròtola es pesca a grans profunditats, amb la gamba vermella, llavors el que passa és que quan surt se li inflen els ulls, la boca, llavors és una mica com més lletgeta. Per això a vegades quan la veieu en fotos o a la peixateria o quan veniu al moll, és com, ai, que lletja. Però a la que comences a netejar-la i a fer filets, queda igual que un lluç. I per mi és molt més bona, per mi és una opció molt bona. I avui us vull presentar aquest vídeo com la bròtola com una alternativa al lluç i pels petits. Perquè, per exemple, una cosa que nosaltres fem molt a casa nostra, amb el Max i el Pol, és poder fer com uns fish and chips, que diuen els anglesos. És una cosa que als petits els agrada molt. És tenir un peix arrebossat, que nosaltres intentem fer l'arrebossat amb la farina, l'ou i una miqueta d'algú afegir bombolla, aigua amb gas o fins i tot una mica de royal. L'arrebossem amb això els trossets ja sense espines i després fem unes patates fregides, perquè així és com un dia festiu, un dia que mengem patates fregides, però que mengem peix. Llavors fugim d'aquesta cosa d'anar a buscar coses més fregides, més dolentes, com un Frankfurt, més dolentes per la salut, que a vegades ens agraden molt aquestes coses. Llavors és una gran alternativa. Per tant, jo us recomano que proveu la bròtola, que si no us agraden les espines la maneu filetejada i ja està, i que mireu de cuinar-la en el format aquest de fish and chip i els hi oferiu als petits. I ens dieu, us llegim i ens dieu si us ha funcionat, si no, si els ha agradat, si no, i ens compartiu les fotos. Vinga, va, si us ha anat bé aquest contingut, ens doneu el like, així podem arribar a més gent, i si voleu que comentem altres coses i altres peixos, també ens ho deixeu escrit. Moltes gràcies.